Ei, hola! Hola, tramuntanes, què tal? Escolta'm, si no ho saps o no em coneixes, jo em dic Dani, sóc amic teu, sóc amic dels monitors. Ei, quina alegria veure't. Escolta'm, mira, voldria explicar-te un petit secret. Estàs preparat? Escolta'm, saps on és la casa de colònies? Vols saber-ho? Aquí, les claus són aquí. Mira, les tinc aquí guardades perquè aquí, doncs, guardo els grans secrets, vale? Escolta'm, espera, que em truquen un moment, Un moment, ara vinc, espera't, no et moguis. Ei, hola, ja estic aquí, Ja he tornat. Estàs preparat per explicar-te el secret? Aquí? On són les claus? Ei, què ha vingut aquí? Escolta'm, què ha sigut? Què ha passat? Algú m'ha agafat les claus? Com pot ser això? Oh, atenció, escolta'm, ajudeu-me, per favor. Algú m'ha agafat les claus. Ja no sé si podem anar de colònies o no. On són les claus, per favor? On són? Qui me les ha agafat? Qui ha vingut? Per favor, ajudeu-me, tramuntanes, ajudeu-me. Vull trobar les claus, ajudeu-me, per favor, ajudeu-me. Oh, quin desastre. Oh.